El secretari de la Colla dels Trabucaires presentarà un últim recurs, el recurs d'alçada al ministre de l'Interior, Jorge Fernández Díaz, i demanarà una cita amb ell perquè el polític conegui les dues versions dels fets. Álvarez recorda que el germà del ministre, Alberto Fernández Díaz, va acompanyar el regidor popular als jutjats per interposar la demanda contra els trabucaires. El secretari no preveu pagar la sanció perquè el seu parer suposaria traicionar tots els que han donat suport a la causa. Seria realment, jo entenc, que traicionar tota la gent que ens ha fet front, que s'han recolzat, haver de pagar una multa. Farem tot el possible i anirem i lluitarem fins on te faci falta per no haver-la de pagar, perquè la gent que s'està recolzant, la gent que està comprant nostres productes, ens està recolzant des del primer moment perquè lluitem, no perquè paguem la multa. La delegada del govern ha admès que els trabucaires ni van apuntar ni intimidar el regidor del Partit Popular de Cardedeu durant les despertades, un acte popular de la festa major de la vila.